Un festival és el que servirà per coronar el 50è aniversari de la Fundació MAP. Tindrà lloc a la Devesa del Pla de Ripoll el 29 de setembre. S'ha batejat com a Inspira, una activitat per implicar tothom en la celebració d'aquest mig segle. Teníem clar que volíem fer un acte central, un acte que fos obert a tothom, un acte obert a la ciutadania i a tota la població de la comarca, del Ripollès que ens acompanya i també a les persones ateses de la Fundació MAP. I també pensant en persones d'altres entitats a nivell de Catalunya que estan realitzant la mateixa tasca que nosaltres. Serà una jornada festiva amb diversos espais i amb concerts al vespre. En aquest sentit s'ha confirmat el que anirà a càrrec de la formació d'arrel ripollesa, Charango. I poder fer un dels últims concerts abans d'una aturada que farem de més d'un any de concerts a casa, fer-lo en un context d'una festa meravellosa com aquesta, plena de valors, no? Inclusiva, en pro la visualització de que som una humanitat diversa i que ho hem de celebrar, això és molt bonic. L'Ajuntament i la Comissió de Festes de Ripoll col·laboren en l'organització del festival. Amb molt goig ens acompanyem, amb molt goig volem participar d'aquests 50 anys de la Fundació MAP. Sou una institució d'abast local i comarcal, però sou una institució de país, però és que Charango també sou una institució que porteu el país enllà, no? Les entrades ja es poden adquirir a línia des d'aquest divendres al web inspirafestival.com i físicament des del 30 de juliol a la recepció al taller de la Fundació MAP i al CAT de Can Guetes.